Bé, bon dia a tothom. Seguim la sessió que està programada avui aquí entre vosaltres. Ens agraïm moltíssim la invitació que ens feu des de la Politècnica per aquest acte de Smart Health, amb un tema que és apassionant. Abans hem escoltat el Tòpiques com a conferenciant que ha obert la jornada d'avui, és unes perspectives complexes, un món canviant molt ràpid, i ens convé situar-nos. I avui aquesta l'ordona justament és per tal de veure com nosaltres ja estem fent coses. I se'n fan moltes. La mostra és aquesta taula, però a fora d'aquí també hi ha gent que fa coses interessants. Fa unes setmanes jo estava a Boston, que vam fer una cosa molt interessant. Per primer cop es feia un marketplace d'e-health entre Unió Europea i Estats Units. Era una foto d'empreses, universitats, que el que fèiem era intentar veure com hi ha ponts entre uns i d'altres. En total vam ser uns 400, va haver-hi moltes reunions, va ser molt interessant, però al mateix temps preocupant, perquè això va molt de pressa. I entre països, entre regions, hi ha gran competència, fortíssima. Perquè al final aquí hi ha un mercat molt gran, mundial, perquè el mercat és mundial, perquè el mercat és un mercat que hi ha grans empreses, petites empreses, grans universitats, petites universitats, però és una cursa que no t'arribarà finalment a bon terme, perquè no tothom sobreviurà. Per tant, en aquests moments aquí hem de veure que no n'hi ha prou sent bons, no n'hi ha prou fent-ho bé, hem de ser molt bons, ho hem de fer molt bé i ho hem de fer-ho pel món, perquè si no, no sobreviurem realment a nivell d'innovació i tecnologies. Bé, en tot cas, us dic això perquè no per espantar-nos, no ens espantem perquè seria llàstima espantar-nos, no? Però sí que hem d'anar molt en compte que a vegades a una certa dir, bueno, ja anem fent coses, ja anem avançant, hi ha projectes interessants, molt bé, però no n'hi ha prou amb això. Ho hem de fer molt bé, ho hem de fer molt de pressa i ho hem de fer-ho amb una visió global, si no, no podem avançar. Aquest missatge des del model de la taula, soc Joan Cornet, de la Fundació TIC-Salut, que estem a Mataró, al cantó de Barcelona, un tros lluny, i que nosaltres, com sabeu, som una agència de la Generalitat, que la feina nostra justament intentar posar en contacte oferta i demanda, el que la salut demana que faci falta i el que ofereix l'empresa privada o ofereix la universitat, i fer el pont per tal que això sigui possible. Bé, en tot cas, no m'estén més perquè el que importa és escoltar els nostres invitats aquí avui. Cadascú teniu 10 minuts, i jo avisaré els 8 minuts, faré senyals així perquè no us allargueu més el compte, per tal de tenir temps per parlar entre nosaltres aquí i també per fer un debat amb vosaltres que esteu aquí seguint-nos. En tot cas, tinc per començar, si us sembla bé, en Josep Maria Colomer, que és el director de l'àrea d'e-Salut i e-Inclusió d'IDOSCAT. Josep Maria, sisplau. Moltes gràcies per la teva presentació, Joan. Moltes gràcies per tots els que esteu aquí presents, per haver vingut a escoltar-nos. Esperem complir expectatives que teniu. Em fa especial il·lusió estar aquí perquè, com la majoria suposo que sabreu, IDOSCAT està molt vinculat amb la UPC fins al punt que tenim molts projectes que fem amb grups de recerca de la UPC i tenim un grup del clúster de salut i dependència, el que fa software, que el tenim aquí al 100%. Si em permeteu, poso... Bé, la presentació que farem va molt enfocada a projectes reals, no parlarem de conceptes, ni temes, ni tendències, ni cap on anem, sinó que ens focalitzarem molt a casos pràctics que estem desenvolupant actualment. Una breu introducció sobre IDOSCAT. IDOSCAT és un centre tecnològic que realitza recerca aplicada i estratègica. Estem composats per administració pública, entre ells la Secretaria de Telecomunicacions, el Departament de Salut, la Corporació de Ràdio i Televisió. Tenim 3 universitats dins, però amb la que més treballem i amb la que més accions fem és amb la UPC, i respecte a l'UPC, aquí a Castelldefels volia destacar la col·laboració que han tingut durant molt de temps, per exemple, amb el grup del Jesús Alcover, amb el Toni Oller
i recentment tenim molta col·laboració amb el Mataix, amb la qual hem estat desenvolupant conjuntament aquest màster de Smart Health que volem tirar endavant i estem segurs que l'any que ve engegarem. I al mateix temps tenim certes empreses privades dins d'Idoscat, com són Orange, Fujitsu, Albertis Telecom, Alcatel-Lucent, Mediapro, Cisco, etc. Idoscat està estructurat en diferents àrees. Una és l'audiovisual, que també es troba ubicada aquí a Castelldefels, tecnologies de xarxa, salut i dependència, educació, indústria i Living Labs. Aquesta és l'estructura nostra de la unitat de salut i dependència. Tenim un grup que es dedica a tots els projectes d'inclusió i temes de dependència, temes socials, un altre que es dedica a tots els projectes, que és el director de projectes de temes de salut. Tenim un responsable de temes d'estandardització, o sigui, el que volem és que tots els projectes que fem que no siguin bolets, aïllats, sinó que es puguin integrar i siguin interoperables, integrables de forma molt fàcil al sector de la salut. Aquests estàndards al mateix temps és una part de recerca i innovació, perquè són estàndards molt recents que en aquest moment encara s'estan desenvolupant i no estan tancats. I per l'altra banda, tot el grup de software, que és el que tenim aquí i està treballant aquí a Castelldefels. Coses que treballem, vaig molt ràpid perquè tinc molt poc temps, tot el que és sistemes de wireless, RFID, Wi-Fi, WiMAX, aplicacions amb mòbils, iOS, Android, Zigbee, etc. Tot el que són sistemes multimèdia, i això ho treballem molt amb la unitat d'audiovisual d'Idoscat, temes d'alta definició, temes de 3D, projectes de col·laboració entre diferents hospitals a nivell europeu per operacions en directe, operacions i col·laboracions entre diferents metges i tot el que són estàndards d'imatges, tot el sector d'ICOM. I finalment tot el més entorn software enfocat molt a el que són sistemes experts, sistemes intel·ligents, sistemes predictius que ajudin els metges a prendre decisions i que puguin evitar ingressos i que es puguin avançar a caigudes agudes dels pacients. Tot el que són personal health systems, empoderament del pacient i els estàndards del sector, com és SNOMED, HL7, etc. I això ho apliquem al sector de la e-salut, al sector de la inclusió, al sector de la dependència i al sector de la prevenció. Aniré molt ràpid, aquests són alguns dels projectes que estem desenvolupant, són bastants. I aquesta seria la matriu d'on estarien ubicats aquests projectes amb el sector que hem fet abans. Bé, què és el que fem? Nosaltres estem treballant, som un centre de recerca, com he explicat abans, estratègica i fem innovació estratègica, i el que estem treballant són tot el que és el model sanitari del futur, o sigui, quines tecnologies necessitem, quines aplicacions necessitem amb vistes i perspectives del model sanitari que vindrà en els anys futurs i que en aquest moment ja s'està començant a aplicar en alguns hospitals d'aquí a Catalunya i als Estats Units. Ho ha avançat una mica el doctor Piques, però el sistema sanitari del futur serà molt diferent que el que tenim actualment. El model serà molt més push cap a casa, o sigui, cap a l'entorn de l'usuari, cap a l'entorn de la vida habitual del pacient, i els hospitals quedaran cada cop més petits i més tecnificats. Per tant, el model sanitari del futur serà un model en el qual els hospitals seran molt més petitets, molt més especialitzats, amb uns equips i unes tecnologies tècniques molt, molt cares i molt bones. Tindrem uns centres d'atenció primària molt més potents dels que tenim en aquest moment. Tindrem un sistema d'atenció social que treballarà conjuntament i de forma molt relacionada amb el centre d'atenció primària i tindrem medicina a casa nostra. Des de casa nostra, en el futur, ens assistiran. Des de casa nostra podem demanar un metge, podem tenir un diagnòstic i podem tenir un assessorament amb diferents tipus. Per tant, serà un sistema que s'enfoca cap a casa de l'usuari, cap a casa del pacient. Això ho podríem estar explicant amb un més detall i amb molta més cura, però entenc que no és l'objectiu de la meva exposició, sinó anar als projectes concrets. Per fer això, per treballar aquest model del futur, hem fet una aliança estratègica entre Idoscat i l'Hospital de Sant Pau per crear un centre de coneixement. Abans havia intervenit un
hi havia una intervenció d'un pacient que es queixava una mica de la manca d'implicació dels pacients en aquests projectes. Una mica la resposta del doctor Piques era que qui no treballi amb aquest pacient està condemnat a no tenir èxit, no? Aquest és una mica el model. El model, el que han fet és crear un centre de coneixement en el qual es busca l'eficiència del sector de la salut i el que vol és poder treballar de forma multidisciplinar entre els metges, els enginyers, les infermeres i actors com de business models o escoles de negocis i altres empreses amb l'objectiu de treballar amb els usuaris i treballar també, i això és molt important, amb els que tenen les necessitats i allà on estan les necessitats. Aquest centre l'hem creat a l'Hospital de Sant Pau perquè estem dins de l'hospital, vivim cada dia les necessitats del sector sanitari, vivim cada dia, escoltem cada dia i estem cada dia amb els metges, estem cada dia amb els infermers i vivim cada dia quines són les necessitats reals i podem entendre què és el que els passa, quin és el seu dia a dia i d'aquesta forma treballar conjuntament per buscar solucions reals a les seves necessitats reals. No ens serveix en aquest moment, jo crec que ja no serveix, és un model obsolet, el fet de dir, a mi m'expliquen unes necessitats, jo me les dissenyo en un laboratori i a partir d'aquí jo presento una solució i amb aquesta solució jo li dic al metge que aquesta és el que ell necessita. Si som professionals de temes molt diferents, no ens entenem, parlem llenguatges diferents i si no treballem dia a dia conjuntament no podem tenir solucions realment adaptades a les necessitats. Per això hem creat aquest centre de coneixement. A nivell mundial és un centre pioner. 2 minuts. A nivell real és un centre pioner. Als Estats Units hi ha un centre que es diu CIMIT i estem treballant... Aquest és el centre, estem treballant amb espai d'usuaris, amb pacients, doctors, infermeres, etc. Amb temes de... Tenim una zona de treball professional en la qual estem treballant tots els professionals de forma multidisciplinar i tenim una zona demo per ensenyar i que la gent pugui veure al sector professional totes aquestes necessitats. És un centre obert a qualsevol altre hospital, obert a qualsevol altra entitat, obert a qualsevol altra empresa que vulgui participar en aquest centre. Aquestes són algunes de les imatges, l'espai demo, amb diferents demos que tenim, una aula multiús i la zona d'usuaris, en la qual es fem diferents projectes amb usuaris. Aquestes són les infraestructures que tenim actualment. Tenim diferents infraestructures estables de PACS, missatgeria, motors d'HL7, eines de multiconferència, d'alta definició, etc. I aquests són els projectes que volia explicar, que ja no tindré temps d'explicar perquè se m'ha tirat el tema a sobre. Bàsicament projectes competitius i projectes industrials. I aquí cirurgia bariàtrica és un projecte que estem fent amb els metges per millorar l'eficiència d'aquest tipus d'operacions. No els explicaré en detall. El projecte Health for Mood heu vist una demo que és per millorar la monitorització de pacients crònics. És un projecte europeu amb un sistema no invasiu. MedCat hi ha una capa intel·ligent que és per donar suport als metges i tenir un control dels malalts crònics. Connecta Alzheimer és un projecte que en aquest moment tenim 15 pacients utilitzant-ho amb molt d'èxit, amb una interfície usable i fàcil d'utilitzar per malalts crònics d'Alzheimer amb les fases inicials o molt avançades per als seus cuidadors informals. I temes industrials o serveis que oferim, serveis innovadors que oferim IDOSCAT a empreses. Aquí, per exemple, tenim l'Hospital Líquid, que és segurament l'Hospital Sant Joan de Déu, és l'hospital més avançat en aquest moment a nivell del Future Health System, en el qual està fent una plataforma que el que diu és si jo soc pare, tinc un nen que té una malaltia crònica o que pot tenir una malaltia durant un temps, està molt bé, em sento molt tranquil quan tinc el doctor al davant, no? Però si és crònic i té alguna recaiguda a casa meva, el que vol és que tu t'emportis l'hospital a casa. Per tant, el que es fa amb aquest hospital líquid és que jo des de casa tinc accés a tots els recursos i a tots els professionals de l'hospital des de casa meva. Es compleixen tots els temes de seguretat, de l'OPD, etc. Però des de casa tinc un contingut segura d'informació, una informació seguritzada de salut, puc parlar amb els metges que m'assisteixen al meu fill, si tinc algun dubte, tinc alguna recaiguda, tinc tots els informes clínics i tots els reports clínics del meu fill i em sento totalment tranquil perquè tinc l'hospital amb mi a casa meva i en qualsevol moment
puc demanar l'assistència de l'hospital. El HL7 Link és un projecte que hem fet amb el Catalucen. El Catalucen té la plataforma d'Imagenio, que en aquest moment està comercialitzant els serveis telefònics, però és propietat d'Alcatel, i aquí hi va haver una demanda Alcatel va vendre aquesta plataforma amb un conjunt de 7 hospitals dels Estats Units, però tenia el problema de que no parlava amb els estàndards de salut. I aquí nosaltres vam crear aquesta interfície, l'HL7 Link, que els permetia intercomunicar la plataforma d'IPTV del Catalucen amb tot el sistema d'Electronic Health Record d'aquest conjunt de 7 hospitals. El tema que hem comentat anteriorment... Josep Maria, temps, Vale, doncs acabo, 2 diapositives més i acabo ja. El tema de la carpeta personal de salut, que ha comentat abans el doctor Piques, que vam fer conjuntament, amb el qual vam estar validant quina és l'usabilitat, què és el que mancava, què és el que era útil, etc., amb usuaris reals d'un CAP real, i aquí van generar una sèrie d'informes que van passar al Departament de Salut i per aquí es van projectar l'IN, que hem realitzat en Fujitsu, l'Hospital de Sant Pau, per millorar tots els processos assistencials dins d'un hospital real i buscar l'eficiència i ser més efectius i més eficients amb tot l'organigrama i estructura interna. I telerehabilitació. Ja està. Moltes gràcies per la vostra assistència i disculpa el parell de minuts que he gastat de més. Bé, moltes gràcies. Hem vist una visió local molt potent d'Idoscat amb aquest consorci en Sant Pau, que és molt important per nosaltres i que és un laboratori, diguem, actiu i que hem de seguir de prop i que suposo que podeu anar a visitar com vulgueu. Faig màrqueting ara, podeu anar a Sant Pau, hi ha un lloc preciós per anar a visitar i veure-ho de prop tot plegat. Gràcies, Maria, per la teva aportació. I ara hem vist local i ara veurem global. Global-local, no? I aquí el Javier Olaizola, que és un home, un gran líder que tenim aquí al costat nostre, de casa nostra, ens explicarà què passa amb IBM, què fan IBM amb tot això. A veure, explica'ns-ho. Ara se sent? Sí? I jo? Bueno, davant de tot, gràcies per convidar-nos a IBM a aquesta jornada. Gràcies també per la teva introducció, Joan. Què pinta IBM en tot això? No? Podríeu pensar, això, salut, IBM no quadra massa, no? Podria ser. Pues, bueno, jo el primer us diré que segurament, igual no vosaltres, però molts, o igual familiars vostres, germans, amics, que puguin anar a un hospital de Catalunya avui mateix, la setmana passada, la setmana que ve, segurament pues, estan sent atesos en sistemes que ha implantat IBM i que està mantenint ara mateix IBM. No? O sigui que nosaltres tenim, aquí a Catalunya en particular, una història d'èxit en el que ha estat la transformació digital, de moment, per almenys de l'àmbit dels hospitals a Catalunya. Vam estar ja fa més de 6 anys treballant en tot el que és la història clínica electrònica dels principals hospitals d'aquesta comunitat. No? Amb això són projectes que la veritat que amb molta intensitat i vam saltar aquesta, diguéssim, bretxa digital, no? Que fa uns anys pues, encara treballem en paper i aquesta primera incorporació al món digital de la sanitat pues, nosaltres vam ser un dels impulsors, no? I a dia d'avui encara pues, se segueix. No? De totes maneres, el món, i com tu deies, Joan, això ha canviat molt ràpid. I el que vam fer fa uns anys, ara ja pues, no te diré que és obsolet, però no és suficient. No? O sigui, ja anticipàvem que tots els temes, els canvis demogràfics que hem tingut, els canvis d'hàbit de consum dels propis ciutadans, la pròpia evolució de les malalties, l'envelliment de la població, ens ha generat unes pressions molt importants. Això no és una situació que passi aquí a Catalunya ni a Espanya, sinó és una tendència global. I de cara a atendre aquestes necessitats tenim que transformar el sistema. Lo tenim que transformar de dalt a baix. No? Tu parlaves abans de que l'assistència sanitària del futur serà diferent, però és que serà diferent perquè la tindrem que fer nosaltres diferent. Estem vivint ara nosaltres mateixos el procés de transformació d'aquest model sanitari. No? I nosaltres estem intentant, i crec que ho estem aconseguint, ser agents d'aquest canvi, no? D'aquest canvi essencial, aquest canvi fundamental. De què va aquest canvi? Aquest canvi va bàsicament de que ara mateix l'assistència s'està prestant en base a uns dispositius assistencials que existeixen hospitals, existeixen els centres d'atenció primària,
assistències als centres de llarga durada, als sociosanitaris, als hospitals, les unitats d'hospitalització a domicili, i més o menys anem plantejant els plans d'atenció en base als dispositius que tenim. Això és el que va canviar, això s'està canviant, i el que estem fent és realment situar les necessitats del ciutadà, les necessitats del pacient en el centre, i a partir d'aquí establir quins són els dispositius que jo tinc que utilitzar al voltant de les condicions de salut, de les necessitats d'aquest pacient. Quan diem això, ho diem perquè principalment, bàsicament, això tindrà connotacions molt importants a nivell de qualitat assistencial, perquè segurament és el que nosaltres estem demanant, i segon també a nivell de cost, a nivell d'eficiència sanitària. Com es fa, no? Com es fa aquesta revolució? Bàsicament, jo diria que tenim 5 grans línies de treball sobre les quals estem treballant de cara a afavorir aquesta gran transformació. No? Primer, identificar millor els pacients. I ja no m'agrada parlar només de pacients perquè és pacients i ciutadans. No? Això està molt connectat també amb les necessitats dels àmbits socials. No? Identificar quines són aquestes demandes, aquestes necessitats, quins són els pacients més complexes, els que estem gastant més volum de recursos, com tinc que prestar l'atenció per a aquests pacients, com tinc que coordinar l'atenció primària i l'especialitzada a les unitats de domicili d'aquests pacients, i identificar aquesta població en concret. No? A partir d'aquí, una vegada jo tinc aquesta població identificada, i un tema d'analítics aquí molt important, com us podeu imaginar, el següent pas és acordar amb els diferents agents quins són els millors programes per a aquesta condició de salut en específic. I això no és fàcil, això és la tasca segurament més complicada de tot aquest procés de transformació, perquè significa ja no només posar d'acord el metge de capçalera amb l'internista, amb l'especialista que està tractant també aquest pacient que té la diabetis, la hipertensió i la insuficiència cardíaca, sinó també, segurament, aquest pacient té una necessitat social perquè el seu cuidador és el seu marit o és la seva dona, i és possible que el seu marit o la seva dona fa una setmana l'han ingressat i automàticament s'ha quedat sense cuidador i té una necessitat d'atenció més específica, més cuidada. Això què significa? Pues que si han ingressat el seu marit o la seva dona, que és el que l'està cuidant, és possible que aquesta persona ingressi en l'hospital al següent dia, no? Amb la qual cosa hem de connectar també la xarxa de serveis socials amb les necessitats d'aquest pacient, no? I coordinar tot aquest pla d'atenció de forma molt proactiva. El tercer, molt lligat als àmbits d'interoperabilitat, tindrem que fer que tota la informació sigui accessible, flueixi al voltant de tota la xarxa, no? I que cadascun dels agents de l'equip que està treballant sobre aquesta condició de salut, sobre aquest pacient, tingui tota aquesta mateixa informació. Per altra banda, el quart, estem dient que clar, el producte de salut, el propi pacient és un agent especialment important. No? Si jo al final no vull vendre'm la medicació, si jo no vull realitzar els exercicis de rehabilitació que a mi m'han pautat, doncs al final no tindré el resultat obtingut. No? Sí que hem de fer hem de provocar o hem de forçar o hem d'ajudar a tenir una participació més activa del ciutadà en la gestió de la seva pròpia salut per millorar l'adherència. I per últim, hem de mesurar també tots aquests programes que posem al voltant d'aquest pacient, aquest ciutadà, hem de ser capaços de mesurar-lo, mesurar l'èxit o la poca eficiència que puguin tenir aquests programes. No? Jo no sé si posar ara mateix per a uns pacients concrets, uns pacients complexos, posar-los una hospitalització a domicili o una visita a diari d'una infermera o trucar-li cada matí, això és eficient o no. Hem d'anar mesurant contínuament l'eficiència d'aquests programes i a partir d'aquí anar a adaptar-nos en el temps. No? Això, per acabar ja, no és un tema que estem fent, diguéssim, no només aquí a Catalunya ho estem fent, però ho estem fent als Estats Units, ho estem fent a Nova York, ho estem fent a Alberta, ho estem fent a Montreal, ho estem fent a Nova Zelanda, ho estem fent a Finlàndia. Vull dir, és una tendència global i sí que us puc dir que Catalunya en això és capdavanter. L'estem liderant des d'aquí de Catalunya i estem molt connectats amb tota la xarxa. Jo en parlava abans de Boston i la reunió de Boston va ser una realitat de que Catalunya està en els centres de referència en tota aquesta transformació i amb això som agents. No? Tenim aquí una xarxa sanitària amb multiproveïdor en la qual podem desplegar aquest nou model de transformació i el que esperem és poder replicar-lo també a altres punts del món. No? Moltes gràcies. Moltes gràcies. A més, amb el temps, fantàstic, Javier. Això és excel·lent. O sigui, hem vist ara la visió d'un operador local, però amb visió global, com és IBM.
i que, com deia ell, potser sense ens en compte fem coses i tenim darrere el que estem fent, hi ha IBM que està fent la feina de gestió de dalt, gestió de recursos, etc. Ara canviem i anem a parar a la universitat i a veure què ens passa aquí, a veure què ens explica la universitat i com us ho feu això, què porteu i com viu aquest procés de transformació de la salut. Ens en parlarà en David Pérez, professor col·laborador del grup de recerca YComTech pel Departament de Teoria de Senyal i Comunicacions de l'UPC. David, tot teu. Molt bé, gràcies a tots els assistents per venir, virtuals i físicament, i gràcies a Jordi mateix i a Margarida Espona per convidar-nos a participar en aquesta jornada. Nosaltres som un grup de recerca que treballa últimament molt amb IDOSCAT, com ha comentat abans en Josep Maria Colomer. Sí? Okay. Molt bé. Ja hem fet altres projectes com l'anècdota que comentava abans el doctor Picas, de que s'havien d'identificar els pacients, ja vam fer un projecte que era el SIG-Vic, que identificava pacients a l'Hospital de Vic mitjançant RFID, però bueno, avui estem aquí per presentar-vos un altre projecte europeu, que és el Health for Mood, que és un projecte que entra dins del marc del 7è Framework Program de la Unió Europea i participen institucions de diferents països com són Regne Unit, Romania, Itàlia i Espanya. El projecte proposa un nou sistema de salut personal orientat a ajudar al tractament i l'assessorament de pacients amb símptomes depressius. L'objectiu és el desenvolupament d'un sistema distribuït que monitori l'humor, les característiques de la veu del pacient i la seva activitat física, i en funció d'aquests paràmetres es proporcionaran determinats comportaments o actituds que han de treure. Aquest feedback es presenta al pacient mitjançant un agent virtual que heu pogut veure a la zona demo. L'agent virtual pot interaccionar amb el pacient utilitzant qüestionaris i diàlegs enriquits, amb moviments del cos i expressions facials. Això que es veu a la diapositiva seria una mostra del que l'usuari pot veure per pantalla de l'aplicació. Llavors, la gestió del tractament es realitza utilitzant un sistema de suport a les decisions basat en el reconeixement de patrons de conducta. O sigui, prenent com a entrada les enquestes psicològiques que fa l'agent virtual, l'anàlisi de veu i les dades del sistema de monitoratge personal, s'extreuen els diferents patrons i es determina la conducta més apropiada que s'ha de presentar al pacient mitjançant l'agent virtual. O sigui, d'aquestes tres parts, el nostre grup s'encarrega del que seria el sistema de monitoratge personal i la xarxa de sensors, que és el que descriuré ara. El sistema de monitoratge personal tenim diferents dispositius. Els criteris per accionar els dispositius van ser la disponibilitat i el cost. Tenim 4 dispositius per mesurar l'activitat del pacient, que serien l'smartphone, un rellotge i 2 sensors, un que es posa al cinturó i l'altre que és un clauer, i tenim 2 dispositius que permeten monitorar el son, que són un sensor que es posa sota el matalàs i el mateix rellotge que es pot portar també per detectar l'activitat diària. El dispositiu bàsic de la majoria dels sensors és aquest rellotge. És un rellotge de Texas Instruments i es ven com a kit de desenvolupament per part de Texas Instruments, però també el comercialitza una altra empresa alemanya per al camp del fitness i esportiu. Internament aquest rellotge presenta un transmissor sense fils integrat, una pantalla LCD, té un acceleròmetre de 3 eixos i uns sensors de pressió, de temperatura i nivell de bateria. El protocol que utilitza de comunicació inalàmbrica, que és el que ens interessava a nosaltres, és propietari de Texas, però és de codi obert. Això vol dir que el podem modificar com nosaltres més o menys vulguem. I per la nostra aplicació, a més, el que ens interessa també és la memòria del rellotge, que quan s'encén el procés d'enregistrament de dades, el dispositiu guarda en memòria una trama similar a aquesta. Tenia uns bytes d'inici, uns bytes de control, una marca de temps i les dades que va guardant actualment és cada minut, les dades del pacient cada minut, i un indicador final de trama. Amb aquests paràmetres el rellotge pot emmagatzemar més o menys informació durant uns 4 dies, aproximadament. A part d'això, desmuntant aquest rellotge i adaptant els components interns a una altra carcassa, podem obtenir 2 sensors diferents, que també el teníem a la zona demo, que són el clauer
i un sensor que es pot portar al cinturó per si hi ha gent que no li agrada portar el rellotge a sobre i prefereix un altre tipus de dispositius. Llavors, aquestes carcasses només deixen accés a un dels botons del rellotge. Llavors el display ja no és necessari i es treu per qüestions de consum d'energia i s'ha modificat el software perquè només enregistra les dades i les pugui transmetre cap al PC quan sigui necessari. D'acord? Després tenim el sensor que es posa sota el matalàs, que també està basat en la mateixa tecnologia, també està basat en aquest rellotge. Aquest sensor detecta la presència del pacient a sobre del llit i els seus moviments mentre dorm. Les dades resultants d'aquests sensors s'utilitzen o s'analitzen després pel sistema de suport, oferint un indicador de la qualitat del son del pacient. Es col·loquen tots sobre una planxa de PVC, més o menys aquestes dimensions, i l'electrònica es fixa a una capsa, a una cantonada, i un parell de bateries doble A que fan que aquest sensor tingui una autonomia de més o menys un parell de mesos. Encara que la nostra aplicació no aprofiti al màxim la sensibilitat d'aquest sensor té molta sensibilitat i té suficient sensibilitat inclús per detectar diferents tipus de respiració. Però nosaltres, per l'aplicació que demanem ara, només volem detectar si el pacient es mou molt quan està al llit o poc. O sigui que no aprofiten al màxim les característiques del sensor. A part, també d'aquests dispositius i procurant ampliar el ventall d'opcions que se'ls ofereix al pacient per utilitzar un dispositiu per detectar l'activitat, també es va seleccionar un smartphone basat en Android i es va implementar un software que permet l'enregistrament de les dades d'acceleració del mòbil i anirien relacionades amb l'activitat que ha portat el pacient quan porta el telèfon a sobre, esclar. Llavors, inicialment, val a dir que el software emmagatzemava, la idea era que emmagatzemés més dades, no només l'acceleració amb l'acceleròmetre, l'activitat, sinó també la posició amb el GPS, i també tenia un registre de trucades per saber si parlava molt amb la gent o no, però per qüestions ètiques i de confidencialitat ara actualment només s'emmagatzemen les dades d'activitat i res més. El mecanisme per transmetre les dades ja no podem utilitzar el mateix protocol que abans i utilitzem un dels dos protocols que ofereix els sistemes de comunicacions que ofereix el telèfon, que és Bluetooth. Els informes que generen, es va crear una aplicació juntament amb el software dels sensors que permet visualitzar l'activitat utilitzant l'AppView i encara que el software del PC que s'utilitza per a la transmissió i l'emmagatzemament de les dades en una base de dades es fa amb un altre llenguatge de programació en Python, sí que ens agradava veure com quedaven visualitzades les dades i vam fer aquest programa. A la part de dalt podem veure l'activitat d'un subjecte de proves el dia d'any nou, per això es veu que se'n va al llit gairebé cap a les 2, bastant tard, i s'aixeca més o menys cap a les 10 o 11 i ja després es veu l'activitat diària que fa al llarg del dia. L'informe d'activitat... 2 minuts. Sí, tranquil, de seguida, ja està. L'informe d'activitat de l'anàlisi del son seguiria més o menys el mateix, encara que la part de sota tenim la sortida del detector de presència i a dalt l'activitat els moviments del pacient durant la nit. I ja per acabar, dir que el prototip s'ha avaluat, ja el portem avaluant durant mesos a laboratori i a casa dels desenvolupadors. La duració de les bateries, de l'abast i la facilitat d'ús ha sigut bastant satisfactòria i actualment estem treballant en proves amb pacients voluntaris a Romania i ara començarem amb pacients també aquí a Espanya en col·laboració amb l'Hospital de Sant Joan de Déu. Per la nostra part, a més, estem desenvolupant un repetidor, encara que l'abast és bo a pisos estàndards espanyols que són petitots i tots disposats en una mateixa planta, potser a cases més grans o amb diverses plantes caldria expandir o reforçar el senyal per recollir les dades quan el PC es troba lluny de la xarxa de sensors. I per la meva part això és tot. Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies, David. Tens perfecte també, moltes gràcies. Aquí hem vist el talent, no? La universitat que està produint talent i el talent no solament fa saber coses, sinó fer-ne.
I això és important, no? Fer coses que puguem exportar. Fa uns mesos jo estava a Xina, en un congrés que em van convidar a parlar en temes d'e-health, i vaig tornar impressionat, perquè és molt gran. És enorme, tot és gran. Enorme. Molta gent. Vol dir molt negoci. Però com podem fer que això ho puguem vendre a Xina? M'explico, és dir, com el David ens munta una empresa i puguem anar-nos a Xina a vendre aquests productes. Això és el que ens queda. Això queda pel col·loqui. Jo t'ho apunto ara, David, perquè estiguis pel col·loqui, a veure com ho fas com podem anar a Xina a vendre tecnologia de l'UPC. Sembla que no m'aniré a Xina. Seguim això, doncs passaríem ara, encara a la universitat, encara el talent, encara la recerca, la búsqueda de noves fórmules, de nous instruments, de nous processos, i ens en parlarà l'Òscar Casas, professor titular del Departament d'Enginyeria Electrònica de l'UPC i que pertany al grup de recerca, instrumentació, sensors i interfícies. Tot teu. Moltes gràcies, bon dia a tothom. D'alguna forma aquesta presentació serà una continuació del que David ha començat a parlar, perquè va d'alguna forma... El micro cap allà, el micro que I estava l'avantatge posat. de parlar després de molta gent que ha fet unes presentacions, ui sí, perdoneu, molt atractives, és el fet de que moltes de les coses que anava a comentar ja estan comentades i per tant podré passar més ràpidament i per tant intentaré ajustar-me als 10 minuts clarament. A veure, el que jo no presentaré és un projecte, sinó una línia d'actuació. Com el títol indica una mica en la presentació, és un ajust d'una presentació prèvia, d'una presentació de, a lo millor la nostra primera imatge cap a fora dins d'aquest àmbit de l'e-health, que va ser una bàscula que deien que ens servia per vigilar el cor. Llavors, d'alguna forma, en aquesta presentació el que farem és afegir alguna cosa més, a part de la bàscula, però sempre amb la mateixa idea. Les dues primeres transparències de la presentació d'alguna forma intentava veure quin era el present i quin era el futur que teníem. El doctor Picas l'ha exposat i segurament molt millor que jo i per tant podem passar ràpidament perquè les conclusions són les mateixes. És a dir, d'alguna forma el que es pot veure i el que ja es veia en el 2004 és que les malalties cardiovasculars eren la principal causa de mort dins del que era el món occidental. El que també d'alguna forma es veia és que en el futur de la Unió Europea, del 2005 al 2050, la població amb més de 50 anys, és un altre àmbit de població clarament, creixerà un 35%. I el número de persones amb més de 85 anys es triplicarà. Clar, estem parlant d'una població, per exemple aquesta, en què les necessitats s'incrementen. D'alguna forma, en l'any 2009, l'expectativa és que això suposaria un pas del 9% del PIB de la Unió Europea al 19% en l'any 2020. A dia d'avui, donat la crisi econòmica, no se sap si això serà cert, si es podrà passar el 19%. No és que no es desitgi, sinó si es podrà passar el 19%. Per tant, d'alguna forma, s'ha de fer algun canvi. Ha de canviar. Aquí ja han sortit en presentacions prèvies de que el futur és diferent i que el futur, potser no és tan futur, sinó que estem començant ara a treballar-lo. Quines eren, o pensàvem nosaltres que eren les línies per poder solucionar aquests problemes? Doncs el que pensaven és que el nucli estava basat en dos elements. I el primer, que també ha sortit en presentacions prèvies, era implicar les persones a la supervisió de la seva salut. Aquest punt hauria de donar, primer, com es deia abans, que la gent no arribés a l'hospital, la gent no havia d'arribar a l'hospital per poder, havia d'implicar-se per prevenir aquestes malalties, i per una altra banda, la implicació de les noves tecnologies per donar solucions que permetin fer això reduint els costos. Abans m'he apuntat, el senyor Soler ha fet una intervenció i comentava el que el pacient pot donar i les dificultats del pacient per donar o per interactuar amb aquests elements. D'alguna forma, el que nosaltres presentarem intenta donar solució a això, és a dir, intentem arribar ja no fora de l'hospital, al centre d'atenció primària només, sinó que intentem arribar a la casa de la persona, intentem a la llar, intentem arribar al lloc de treball, intentem arribar aquí, a aquesta sala, on sigui, i intentem fer que l'usuari participi el mínim possible. Una de les grans dificultats que té al ficar la nova tecnologia és que, com hem vist anteriorment, un dels sectors importants a l'hora de fer-la anar són les persones grans. Jo quan parlo a la meva mare i li comento de certes coses, em mira com dient, sí, molt bé, però si em costa potser donar-li els botons del comandament a distància o m'embolico a l'hora de controlar no sé què, aquestes coses em semblen que jo no les podré fer servir mai. Llavors, un dels reptes que abans es comentava és que no sembla que arribi és intentar que l'usuari participi el menys possible, que sigui transparent per ell. I, per tant, fer que aquests àmbits de mesura, com ja s'ha vist en el projecte anterior, estiguin d'alguna forma implicats o ficats dins de tot l'entorn normal d'aquestes persones.
D'alguna forma el que presentaré ara són solucions per fer això. Clar, mirant una mica la història, el primer que et trobes és la primera forma de mesurar l'electrocardiograma, el senyor Hauben aquí, a principis del segle XX. Aquesta no és la solució. És evident que si tu li dius a una persona que fiqui la mà en 3 cubs d'aigua i que allò estigui connectat a un sistema endollat a la xarxa elèctrica, dubto que cap d'aquí a la sala ho faci. Dubto que cap a l'hospital també ho faci. Per tant, d'alguna forma, el que sí que s'ha vist és que això durant el segle XX ha permès evolucionar cap a equips que han millorat la qualitat de la mesura, però pensant fonamentalment per mesurar dins d'hospitals. Per exemple, veiem aquí la transferència, una persona fent-se un electrocardiograma, moltes derivacions, per diagnòstic. Perfecte. Ara és el moment de la segona revolució, i és el de donar el pas cap a equips, com s'ha comentat també anteriorment, potser més senzills, però que permetin mesurar pràcticament el mateix. Aquí hi ha alguns dels exemples que es poden trobar a dia d'avui. I aquí presentem ja el primer, el que dèiem, la bàscula, no? La pregunta que ens va sortir és si es podia obtenir l'ECG d'una bàscula. Sí, segur. Si es pot obtenir a l'hospital, tot el que hi ha a l'hospital me'l porto a casa i segur que es pot obtenir. Però clar, amb una instrumentació simple, sense processament, sense haver, com es viu a la fotografia, d'haver de ficar-me a sobre d'un ordinador. Per què? Perquè això el que portarà clarament és, en primer lloc, augmentar el cost. I abans es comentava també de dir, qui assumirà aquest cost? No ho sé qui l'assumirà. A dia d'avui jo no tinc la solució, no sé si sortirà en aquesta taula rodona possibles solucions, però si el sistema que es fa té un cost ridícul, obre perspectives a l'hora de qui ha d'assumir i dona més possibilitats a l'hora de qui ha d'assumir aquest cost. La pregunta és si això es pot fer, es pot veure en la següent transparència, que aquestes són mesures fetes sobre diferents voluntaris, directament una bàscula de bany, 4 electrodes i la persona ficada a sobre. Si la persona està dret, igual que es pot mesurar on és el pes, si la persona està dret, es pot mesurar l'ECG, amb una qualitat és el que es pot veure a l'esquerra. Es pot mesurar una qualitat pitjor, per què? Perquè també es veu un altre senyal, que potser no és d'interès en aquest cas, que és l'electromiograma, a part de l'electrocardiograma, però per solucionar-lo és tan fàcil com dir-li, miri, es pot seure, que a part és lo habitual en molts jocs, si assegut, fiques la bàscula entre cometes o la plataforma als peus, li mesures i tens com una pseudoderivació amb una qualitat prou bona i amb un cost en ridícul. Davant d'aquesta primera solució, la pregunta que pot sortir és clar, tenim una derivació, podem tenir 3 sense afegir grans coses, i això els metges o les persones que treballen en aquest àmbit li poden donar més solució. La resposta la pot contestar aquí un company que tenim del grup, l'Ernesto, que està aquí a la sala, i sí. La resposta és, afegeix 2 tires metàl·liques perquè puguis mesurar els braços, i en lloc de tenir una mesura tindràs 3, les 3 derivacions típiques del cor. Aquí es veu el tuning que es va fer a una bàscula comercial, es va afegir aquests altres 2 derivacions, aquesta és la idea, i les senyals obtingudes directament sobre una persona. Aquí a l'Ernesto tinc un vídeo, si després hi ha temps el poder presentar, per temps serà millor no presentar-lo, on es veu que es pot mesurar. Si us fixeu, d'alguna forma, en la mesura, hi ha un altre punt que és important, i és que l'Ernesto, quan es va fer la mesura, portava mitjons. Clar, s'està parlant de fer mesures, jo li puc dir a la persona, no, quan vagis a la bàscula de bany t'has de treure els mitjons. Una persona jove potser ho pot fer. Una persona gran, si a part el que vol és mesurar-se 2 vegades, 3 vegades durant el dia, això de treure els mitjons pot ser una dificultat. Per tant, un repte era dir, podem mesurar no sense contacte físic amb la persona? La resposta, i en el vídeo es veu, és que sí, i que la possibilitat de que hi hagi mitjons, en aquest cas roba, en qualsevol de les mesures que veurem, no és problema en els sistemes desenvolupats. Hi ha sabates. Clar, mitjons, roba és molt fàcil, però en sabates es pot obtindre en una bàscula alguna senyal, algun paràmetre fisiològic? Doncs la resposta ja estava donada en mesures des dels anys 60 i 70 d'alguna forma, i és que ja s'havien vist que al llit, com abans comentava ell, hi havia moviments. Jo quan estaves explicant abans el del projecte deia, amb una mica més de sensibilitat i es pot mesurar no el ritme respiratori, sinó el ritme cardíac, i amb prou qualitat. La resposta és que sí, i en una bàscula, per no anar al llit, i en una bàscula és molt senzill, és mesurar els canvis de força, el canvi de pes, que d'alguna forma es mesura quan una persona es fica a sobre i hi ha batecs de cor. Aquí què es necessita? Perdona, 2 minuts. Gràcies. Aquí què es necessita? Augmentar molt la senyal, veure
prou bona. Vale? La conclusió és que sí, i aquí la teniu, la senyal de balistocardiografia, que és com es diu aquesta senyal, i ens permet tenir moltes senyals en el que és la bàscula de bany. Clar, qui diu la bàscula de bany, aquí hi havia un vídeo, diu altres elements. Altres elements a prop de l'usuari, aquí teniu una foto de fa molts anys del meu fill petit, quan li vaig portar un dels sistemes, és el problema de la família dels que treballen aquests temes, que ha de patir tot, lo bo i lo dolent, i li vaig dir, mira, això és una moto, no? I ell es va agarrar el que és el sistema pensant que era una moto. Pues sí, a veure, en el fons, una moto, un volant de l'agulla en el que agafes uns botons de roba, li fiques, i a partir d'aquí es pot mesurar. Per tant, no només als peus, sinó als braços, que és un altre dels elements. A les cadires. I aquí tenim diferents senyals mesurades directament en una cadira d'aquí de l'escola, sense grans característiques, i ficar uns electrodes de molt baix cost. O, com podria ser un altre àmbit, en persones amputades, directament des de la pròtesis, des de la silicona de la pròtesis amputada. El meu fill una altra vegada ja s'ha fet més gran, lamentablement és amputat, i ha de seguir patint les manies del seu pare, i per tant va participar en un dels projectes, que també aquí tenim a l'autora, la Gemma, companya del grup, on es va demostrar que des de l'interior de la silicona i des del monyó del pacient es podia obtindre el ritme cardíac, l'activitat muscular, el ritme respiratori, etc., amb un sistema molt baix cost. I per acabar, el que s'ha vist és que podem mesurar el llit, podem mesurar la bàscula, podem mesurar la cadira, podem mesurar en qualsevol d'aquests ambients. I l'altre que no s'ha vist és que podem mesurar diferents tipus de magnituds. Ha sortit aquí senyals d'electrocardiografia, balistocardiografia, podria, no ha sortit, oximetria de pulsos, podria mesurar-se impedància, com en l'últim cas, elèctrica. Per què tenir moltes informació, moltes senyals? Molt senzill, perquè la possibilitat de tenir moltes senyals em permet trobar altres. Quin és el repte? Que actualment ja tenim, mesurar variacions de la pressió arterial a partir de la mesura dels temps de propagació d'aquests senyals. Actualment ja es pot mesurar un repte, que és la pressió arterial sense haver de ficar-te res, a partir de la mesura de la propagació d'aquests senyals dins del cos. Això pot arribar a persones amb discapacitat, però pot arribar a totes parts del món. Fa uns anys el que es deia és, podem arribar a països en què no el tenen perquè això costa res. A dia d'avui, potser aquesta pregunta ens l'han de fer directament a aquests països, no potser dins de l'àmbit hospitalari, però sí fora d'aquest àmbit perquè podria arribar a totes les llars de les persones. Per últim, només aprofitar una frase que ja va dir fa molt de temps el Víctor Hugo i de la que estem plenament convençut. I va dir que, aquí s'ha perdut una A, que no hi ha res més poderós que una idea que li ha arribat al seu temps. Nosaltres estem convençuts que ara és el moment d'apostar per aquesta tecnologia, per aquella transparència inicial, el que dèiem, la d'implicar la persona, la de supervisar la persona abans que tingui la malaltia, és fer-lo fora amb elements de molt baix cost. Això és l'únic que intentem aportar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Òscar. Hem vist el talent creatiu, no? La creació a partir de diferents opcions, possibilitats, és molt interessant. La pregunta és la mateixa, no? Com venem això als xinos? No? Després pensem això, com ho podem fer-ho. Ara hem vist la universitat que fa una feina importantíssima de recerca amb gent amb molta capacitat i que no para, va engegant projectes nous i que això ens dona tota una capacitat d'innovació al sistema de salut, que ha de rebre aquesta innovació per implementar-la. I ja tornem a passar de local global i anar a parar a Siemens, que també és el tipus d'empresa que no sabem, però està darrere nostra, per l'hospital i moltes coses són de Siemens. I en tot cas tenim el Pere Enric Fernández, que és Marketing Manager d'informàtica de Siemens, Healthcare Diagnostics. I em sembla que ha de moure's perquè té la presentació a l'altre costat de la banda aquesta d'aquí. Així fem un canvi de cadires. Doncs, Pere, tot teu. Molt bé. Bon dia a tothom. També us agraeixo que vingueu a aquest acte i també agraeixo a l'organització que ens hagi convidat. Ja veurem si després de la meva actuació m'agrairà a mi, però bueno, esperem que tot acabi bé. Jo us volia presentar molt ràpidament què és el que intentem fer a empreses tipus Siemens, que no només fan rentadores o aves, sinó que també ens dediquem a fer una mena d'estris per mesurar una sèrie de paràmetres importants en el diagnòstic clínic. De fet, tenim tota una sèrie de divisions a la companyia que es dedica precisament a això, a tot el healthcare. Dins
de la unitat de Healthcare de Siemens tenim diverses subdivisions. Concretament, el nostre grup treballa en el tema d'informàtica dins del diagnòstic in vitro. Diagnòstic in vitro significa senzillament el diagnòstic que d'alguna manera té algun tipus d'actuació invasiva dins de la persona, a diferència del diagnòstic in vivo que en teoria no ha de tenir aquesta actitud tan invasiva. És rajos X, tacs, ressonàncies, etc. De tota manera us presentaré algun exemple també de què és el que fem. Dins del diagnòstic in vitro us voldria presentar molt ràpidament els 3 camps d'acció que més tenen a veure amb les tecnologies de la informació i amb la innovació, que són, per una banda, l'automatització, per una altra banda, les solucions informàtiques i per últim, la utilització de les noves tecnologies dins de tot aquest mare magnum d'actuacions clíniques. El tema de l'automatització, bàsicament, té la mateixa filosofia que l'automatització dins de la indústria. Es tracta senzillament d'utilitzar una matèria prima, que són mostres biològiques, i crear un producte que és informació clínica. L'automatització el que intenta és, a través d'una sèrie de conceptes, que és una millor gestió del coneixement, una més gran traçabilitat de les mostres, una reducció del temps de resposta i, sobretot, la integració amb sistemes d'informació, aconseguir un estalvi de tot aquest tipus de tasques que es fan al laboratori clínic, que, en definitiva, el que intenta és aconseguir donar uns resultats relativament acurats en un espai de temps molt curt i amb una qualitat suficient com perquè la gent se n'enfiï d'aquests resultats. Hem de tenir en compte que l'automatització solventa entre el 80-90% de la càrrega de treball d'un laboratori. És a dir, que pràcticament els laboratoris de fa 20 anys amb els laboratoris d'ara no tenen res a veure perquè poden suportar unes càrregues de treball realment grans, d'aproximadament els laboratoris mitjans entre 500 i 1.000 pacients al dia i els grans 2.000, 3.000, 5.000 en aquest país. Altres països són fins i tot més. Al Japó hi ha laboratoris de 10, 20.000 pacients al dia, amb una facilitat i amb una exactitud realment grans. Aquest és un sistema, perquè veieu com és físicament, un sistema d'automatització, és l'última versió. Aquí l'important no és, diguem, la carcassa no és res més que una cosa molt realment senzilla. Només us comentaré un petit detall, i és que la versió anterior d'aquest sistema d'automatització és pràcticament el mateix que s'utilitza per embotellar la Coca-Cola. És a dir, que no té res especial. El realment important és com s'integra aquest sistema d'automatització dins de les tecnologies de la informació, perquè realment és això el que ens ha de donar el valor afegit de l'automatització. No es tracta d'automatitzar una organització dolenta, sinó que es tracta de primer organitzar o reorganitzar un laboratori, reorganitzar el mapa de processos i després automatitzar i integrar tota aquesta informació dins d'una xarxa d'informació cada vegada més gran i més complexa. Per una altra banda, quant a la informàtica, hi ha diferents eines. Hi ha eines de control o de gestió de la informació del laboratori o de la gestió de l'hospital. Nosaltres concretament ens dediquem a les eines de gestió de laboratori. Hi ha eines que ens diuen l'estat actual del laboratori. Són eines pràcticament de business intelligence. Eines d'integració, i aquí sí que pràcticament són les que ens interessen més en aquest moment, perquè són les que, primer, més problemes ens donen i, segon, ens ajudaran després en el futur. I comento un parell de coses que a mi em semblen prou importants perquè són les que ens donen, potser, més feina avui en dia també, a part de la integració, que és l'estandardització dels processos de comunicació i la identificació de pacients, un tema absolutament de bojos,
I després, per una altra banda, l'explotació de la informació i el data mining com una d'aquestes eines d'explotació. Una mica l'evolució de la informàtica ha estat, doncs, des del principi, que teníem sacs de dades, anàvem guardant allà números i no ens servien de res, a intentar extreure informació d'aquestes dades, aconseguir organitzar les nostres institucions a través d'aquestes dades, i ara estem una mica en el pas d'integrar tots els diferents sistemes d'informació que tenim, no amb un sol, però sí com a mínim amb un grup de sistemes que s'entenguin entre ells i que realment ens donguin la capacitat de ser transparents a l'usuari a l'hora de buscar informació creuada. Bé, això són diferents productes dins del camp del laboratori i de l'hospital. Tampoc ho explicarem molt a fons. El tema de quadre de comandaments, com hem dit abans, tampoc ens hi fixarem gaire. En el tema d'integració sí que m'agradaria fer un comentari, que és el que hem dit abans. Avui en dia el més important és que la informació no es quedi en un lloc, sinó que viatgi al llarg de sistemes d'informació i que els sistemes d'informació siguin capaços d'integrar aquesta informació a una informació que realment sigui útil tant pel pacient com pel facultatiu que està enrere d'aquest pacient. Avui en dia un informe de laboratori sol té una certa importància, un informe radiològic sol també té una certa importància, però la relació entre els dos, per exemple, per citar només dos exemples, és el que li dona un valor afegit al facultatiu que està intentant interpretar què és el que li passa a un pacient. Per una altra banda, també m'agradaria comentar el tema de la integració, que no només és important a l'hora del diagnòstic, sinó també a l'hora de la prevenció. És a dir, si nosaltres som capaços d'aconseguir que aquesta informació estigui integrada i, sobretot, en el cas de la primària, allà és on podem aconseguir preveure malalties que probablement encara no s'han produït però estan a punt de produir-se. I aquesta espècie de prevenció és la que ens donarà, per una banda, un estalvi, que és el que estem perseguint des de fa bastant de temps, tant l'empresa privada com, evidentment, les institucions públiques. Bé, ja hem mencionat una miqueta el tema de la identificació. La identificació universal del pacient és un dels, crec, que encara és un dels passos encara pendents per solucionar dins de les tecnologies de la informació. És molt difícil que un pacient sigui identificat de forma unívoca. Això no és tan difícil, però sí de forma universal allà on vagi. Hi ha projectes per identificar pacients a nivell nacional, a nivell europeu, però que jo sempre els he conegut com a projectes, mai com una realitat, i jo crec que hem de tendir una mica cap aquí, cap a aquesta identificació unívoca del pacient. I precisament el cas que explicava el doctor Piques ens trobem contínuament. És molt, molt freqüent que dins de les actuacions clíniques la confusió de pacients sigui malauradament massa freqüent, no? I és per això que projectes com, per exemple, el que comentaves tu d'identificar els pacients per radiofreqüència, nosaltres tenim un projecte en marxa, també, en aquest sentit, amb unes polseretes que no són vermelles. Pere, 2 minuts. Gràcies. Però que podrien ser. En els quals doncs, el que intentem és precisament donar-li una identificació als pacients i sobretot aquells que venen d'urgències, per porta d'urgències, que a vegades estan sense identificar, no sabem qui són. I com a mínim el no confondre pacients no identificats té la suficient importància com per engegar aquest projecte. Bé, el tema d'explotació doncs, està clar que és evident. I en el tema de noves tecnologies, doncs, comentar-vos només un parell de cosetes. Un és el projecte aquest que us deia d'utilització de radiofreqüència en la identificació de pacients. També utilitzem la radiofreqüència per moltes altres coses, com per exemple per identificar els tubs o els contenidors de mostra dins del laboratori clínic. Això és una tecnologia que ja està preparada. El problema és que de moment és massa cara per ser utilitzada dins del laboratori, però està clar que en el moment en què els preus es redueixin, estem allà preparats per poder donar suport a aquest tipus de solucions. En el tema de comunicacions, també, evidentment, tenim projectes en marxa força interessants, com el projecte que ja estem en fase pilot
identificació a través d'una sèrie d'algoritmes específics de valors d'alarma dins de pacients que estan controlats, sobretot a primària, per identificar allò que dèiem, de possibles malalties, i un sistema d'alarmes a través de missatgeria, de SMS, etc., smartphones, per al facultatiu directament, per indicar que pot haver un problema en determinats llocs. No? I bé, tot això, diguem que... I també comentar-vos només doncs, el tema de la telemedicina, també molt important. El tema de la telemedicina, si algú està interessat, aquesta aplicació per iPad, la porto a l'iPad i, si algú està interessat, la podem ensenyar. És per revisar tot el tema d'imatges radiològiques, de tags, ressonàncies magnètiques i tal, de forma remota, de forma que qualsevol facultatiu, en qualsevol moment, en qualsevol lloc, pugui rebre una imatge, interpretar-la i donar una resposta. Bé, tot això jo crec que ja hem parlat bastament. Gràcies i... Moltes gràcies, Pere Enric, que amb això confirmen que tenim moltes coses, no? Siemens també té coses interessants que responen al doctor Piques, la seva preocupació, diguem, aquí tens respostes per a tot, quasi bé, però està content. En tot cas, aquí s'acaba la part nostra, gràcies als ponents per dins el que saben, el que fan, el que estan recercant o estan investigant, i ja toca a vosaltres fer preguntes, a veure si feu preguntes o també entre nosaltres mateixos aquí també, jo us demano també que feu preguntes, vull dir que aquí tenim 10 minuts, em sembla, o que més o menys temps suficient per fer 3 o 4 preguntes. Comencem per vosaltres, a veure, va, animeu-se. Sí, una pregunta que he de fer-vos jo. Em demanen l'organització que us digui si algú té algun inconvenient en ser filmat. És a dir, que filmaran el públic i si algú té algun problema que ho digui perquè la llei de protecció de dades podia fer una destrossa aquí després. Si ningú diu res, vol dir que, o que si casa ho digui, o que se'n vagi. En tot cas, poseu una màscara perquè no es coneguin. No, però és important això, no, fem broma, però és important, vull dir que realment és la llibertat, vull dir que si ho creu que no vol ser filmat, que ho indiqui i evidentment no s'ha filmat, d'acord? Veig que ningú diu res, em semblaria que pot tirar endavant la càmera a filmar-vos per Hollywood. Ok, doncs ara anem aquí a la taula, si vol dir alguna cosa, i si no vosaltres, va, pregunta. Sí, per favor. Si pots dir-nos aquí ets, sisplau, i tot això per situar-nos. Sí, perquè soc Ivan Martínez de Doctuo, és una web també vinculada a això que dèiem, vinculada a tecnologia, al món de la salut i tal. I justament la pregunta anava a això que acabes de dir, de la broma, de la situació de la LOPD en aquesta sala. Clar, tot el tema de tractament de dades mèdiques dificulta moltíssim qualsevol de tractament de dades sobre un iPhone, un iPad. Tot això a Espanya, que ens complica tant, cap on anem? Cap a mantindre-ho, cap a canviar-ho, cap a que puguem donar servei als pacients o no, ja està bé com està? O sigui, quina és la vostra perspectiva respecte a aquest tema? Sí. Javier. A veure, és veritat, a vegades per nostra pròpia ser molt gelosos amb això, potser estem perdent tracció, no? I hi ha països en els que no s'ho miren tant, en els que anem més ràpid. No? Nosaltres en què estem treballant? Mira, el dia 29, Joan, és el dia 29, tenim es fa a Barcelona una sessió de treball en la que estan convidats operadors, agents que fan definició d'estàndards, amb el Barcelona Mobile World Capital, i estarem alguna... TIC Salut és el que ens ha reunit, ho hem de dir. I la indústria, de cara a tractar aquest tema per accedir, per exemple, des d'un terminal, des d'un iPhone a la teva carpeta personal de salut. No? La idea que és, al final, desenvolupar un estàndard. Desenvolupar un estàndard de seguretat en els que ens trobem confortables i a partir d'aquest estàndard tota la indústria pugui desenvolupar les seves solucions en base a aquest estàndard. No? Aquest és el camí que estem seguint. Sí, bé, la pregunta que fas és totalment pertinent perquè és una de les grans dificultats i quan generes un sistema tecnològic nou és una part que no es veu
però que has d'invertir molts recursos per complir aquesta llei. D'altra banda, és una llei que s'ha de complir, perquè les dades que hi ha en els sistemes d'història clínica compartida són dades que són propietat de cada persona, que hi poden haver dades molt sensibles, que podem estar parlant de persones que poden patir malalties que no volen que els altres sàpiguen, i per tant cadascú de nosaltres tenim dret a que la nostra història clínica compartida no sigui publicada ni pugui arribar a mans de persones no desitjades. No? Per exemple, sense anar més, un pas immediat, això és molt immediat. A partir d'aquí podem trobar moltíssimes ramificacions. El tema dels segurs privats. Depenent de les malalties que tu hagis tingut, podria ser que si totes aquestes dades estiguessin accessibles en certes companyies de seguros, simplement es neguessin a assegurar o assegurar una persona a uns preus altíssims. No? Tot això és discutible, se'n pot parlar, es pot veure fins a quin punt és viable o no és viable, però el tema és que també tothom té dret, no? També a tenir un segur privat. Estem en una situació molt discutible que jo crec que pot crear un debat molt obert i molt llarg, però jo crec que la premissa que tenim aquí a Catalunya és una premissa vàlida i que cadascú sigui propietari de les seves dades i que cadascú ha de poder decidir en qui vol, si les vol compartir o no les vol compartir i amb qui les vol compartir. No? Sí, perdó, i perdona per generar el debat, però és que la meva reflexió és que en el nivell 2 tindríem prou per segons quines coses. Jo entenc perfectament la reflexió i la comparteixo, o sigui, estic aquí, però el cost d'anar al nivell 3 de vegades fa... Bueno, ja veig que a IBM diuen el mateix, no? O sigui, és que és així, o sigui, de vegades ricem el rizo, no? Escolta'm, per tancar aquest tema, que és molt important, però per no... perdó. No, que és molt important, com deia el Javier, això farem sessió especial aquest tema, però el que és important és que ho estem fent bé. En aquests moments a Catalunya hi ha 30 milions de documents que estan circulant al sistema i no hi ha hagut mai cap problema de filtració de dades ni coses d'aquestes. Ho estem fent cada any, hi ha 140 milions de receptes electròniques. 140 milions, i fins a la data funciona. És a dir que el que sí, evidentment, hem trobat en unes àrees com trobem flexibilitat per tal de que garantint la llei i la protecció de la dada privada de les dades no ens impedeixi avançar, no? Però el tema és importantíssim. Gràcies. Més qüestions? Vera. Ni més qüestions? Jo tornaria a posar-lo a la Xina, a veure si els meus col·legues aquí em diuen, i no dic que riem, però ho dic en sèrio. És a dir, perdó, digues. En referència a que diu això de Xina, jo em preguntaria, totes aquestes iniciatives, per què no es venen aquí? Bueno, és el que li dic jo, però deia en pla més simpàtic, que no directament, vull dir que no, que és veritat, és a dir, com això que estem fent, com acaba sent una cosa real. Aquí tenim dos grans empreses, com Siemens i IBM, i dues institucions públiques, entenc, o majoritàriament amb diner públic, que òbviament els agradaria veure el que desenvolupen fent-se realitat, no? Per fer-se realitat del dia a dia algú ho ha de pagar, i aquí no es paga. Com podem intentar vendre coses que aquí no venem? I Siemens i IBM, quan va trigar IBM en col·locar el GIS a l'X? Quants recursos? En temps? No dic fer-ho, dic la proposta, convèncer, perquè quan aquí a Catalunya s'estava implementant el GIS, els sistemes d'informació hospitalària ja existien. Andalusia, gràcies a fons europeus, va instal·lar el Diralla fent servir Indra fa molt de temps. I la recepta electrònica igualment. Bueno, intento respondre el millor possible. Hi ha diverses dimensions. És veritat, el sector públic en general, i això és una cosa que patim, segurament, Siemens, nosaltres i tothom, no? Els processos de desenvolupament de propostes, de solucions són molt llargs. El procés de maduració, des que hi ha una idea fins que comença a materialitzar-se, són anys, poden ser anys. I quan em preguntes pel GIS, diré que van ser anys i anys.
fins que al final es donen les condicions pues, econòmiques, de negoci i de situació de context per poder materialitzar-les. No? Això és veritat que és una despesa comercial molt important i que això fa molt complicat pues, competir en el mercat del sector públic, no? I per això també pues, ara, en Espanya pues, no és un sector especialment atractiu. No? Però bueno, això és el que tenim. També és veritat que les oportunitats són enormes, no? Perquè la capacitat de fer l'administració més eficient pues, és gran i segon, diria també una vegada desenvolupats aquests projectes el retorn no tan sols econòmic sinó personal i de retorn en la societat que et dona pues, és molt gran, no? I això és el que fa que per almenys la nostra companyia inverteixi molt en aquesta indústria. No? Una de les grans iniciatives és Smarter Cities. Ho he viscut la setmana passada, hi ha hagut un event aquí molt important a Barcelona de Smarter Cities Event. No? Jo us puc dir que a nivell d'imatge de marca, no? De la marca IBM, qualsevol iniciativa que es fa en l'àmbit de les Smarter Cities té una repercussió en millora de la qualitat de la marca i del valor de la marca molt més gran que el que podem fer quan fem un projecte a Banc de Santander o a Roche o a qualsevol altra indústria, no? Perquè al final la gent ho percep i això és molt important. No? Del nou projecte com el de balança amb SG, o sigui, un emprenedor, una startup difícilment sobreviurà en aquest sector aquí a Barcelona si no té clients aquí. Aquí dic Barcelona per dir Espanya. No? O sigui, aquí es poden desenvolupar les coses, hi ha molt bons enginyers, molt bons metges, molt bons hospitals, però és molt complicat que una empresa sobrevisqui en aquest sector, començant de zero. Gràcies a la pregunta, Josep Maria, i 2Cat ens diu la resposta. Bueno, la resposta. Contesto, no tinc la solució màgica, però m'agradaria contestar. Sí, una mica també va en relació de dir, aquí estan veient unes iniciatives molt bones, estan veient projectes d'innovació, estan veient solucions que existeixen i una mica la teva pregunta va com ho posem això al mercat, no? Com ho posem en valor, com ho posem en un servei i a més amb la situació actual, que és una situació de crisi, una situació complicada en la qual costa molt entrar i vendre aquests productes. La situació de crisi al final també és una situació d'oportunitats, o sigui, en el moment que no hi ha diners, els sistemes els tenim que fer més eficients. Per tant, els centres sanitaris i els centres que han de donar un servei han de buscar com poder donar aquest servei d'una forma més eficient i d'una forma més efectiva. No? I aquí les noves tecnologies tenen un paper molt important. I aquí és on tenim un repte nosaltres de poder donar solucions a les actuals carències que hi hauran en aquest moment i cada cop hi seran més. Josep Maria, crec que el Pere Enric vol dins alguna cosa també. Sí, no només fer un petit comentari sobre allò. Jo crec que és tremendament important això que dius, perquè jo des d'aquí reivindico la relació que hi ha d'haver entre l'empresa i la universitat. Sempre l'he reivindicat. Una altra cosa és la capacitat que tenim des d'aquí, almenys des dels que treballem en províncies d'una multinacional, no? Per dir-ho d'alguna manera, de fer aquestes coses. És a dir, Siemens, per exemple, és una empresa multinacional on té la central a Alemanya i té subcentrals als Estats Units. Lògicament, les decisions normalment es prenen des d'allà, tot i que des d'aquí podem aportar idees, però han de ser idees que han de passar 50.000 filtres. Curiosament, des del punt de vista de la informàtica, nosaltres tenim a Barcelona un centre de desenvolupament, és a dir, que la informàtica la desenvolupem directament des d'aquí i és un dels casos, una de les excepcions que ens enorgulleix per una banda i per una altra banda també ens colma la responsabilitat. No? Des d'aquest punt de vista sí que nosaltres estem més que disposats a col·laborar amb la universitat, però clar, tenint en compte aquestes limitacions que ens venen després de la casa mare, que lògicament ha de donar el vistiplau a tot aquest tipus d'operacions. No? Però vaja, ja dic, des d'aquí torno a reivindicar i m'agradaria molt la col·laboració entre universitat i empresa privada des d'aquest punt de vista. Moltes gràcies, Pere. En Òscar també vol dins d'alguna cosa?
Res, a veure, només per contestar, jo no tinc experiència des del punt de vista comercial, la funció de la universitat no em sembla que sigui aquesta, és més de desenvolupament, però sí que et puc comentar una cosa que ha canviat en els últims anys, o com a mínim ha canviat a mi a nivell personal. El percentatge de temps dedicat a la recerca, que és molt important, ara s'ha vist que una part de la meva s'ha de dedicar a la transferència de la tecnologia. És a dir, aquest punt que tu has comentat, pensa que des del nostre punt de vista, i imagino que el David comentarà el mateix, és per nosaltres molt important no només quedar-nos en el desenvolupament d'un sistema, no només veure que aquest sistema pot funcionar, sinó fer la transferència d'aquest sistema, naturalment en una primera opció cap a l'entorn més immediat, aquesta seria l'opció ideal, sobretot si els fons per al desenvolupament, que en aquest cas són públics, d'aquest sistema són a nivell de la Generalitat o a nivell estatal o el que sigui. A dia d'avui t'he de dir que fonamentalment aquest àmbit ja a nivell estatal és molt difícil i és de treballar a nivell europeu o a nivell mundial. Ara, com he començat en aquesta intervenció, els esforços cada vegada són més grans per part de la universitat per fer aquesta transferència i en resposta espero que d'aquí a poc temps alguna de les coses que han sortit en aquestes presentacions les puguis veure i fins i tot a casa teva. Tenim experiències de transferència de tecnologia en l'àmbit de la discapacitat, en empreses locals, en l'àmbit dels Smart Cities, en empreses locals que han arribat a ser comercialitzats i per tant esperem que en aquest àmbit alguna de les coses que s'han vist aquí en breu les puguis veure directament a casa. L'empresa que estigui darrere, no sé, l'animo a Siemens o IBM si s'animen a fer-lo, naturalment, però estem oberts a qualsevol solució, però estem treballant de forma molt activa perquè aquesta transferència es pugui dur a terme. Moltes gràcies. Bé, amb això acabem, perquè si no el temps, el tal següent, es renyaran nosaltres perquè els hi prenem temps. Només dius una cosa que després en parlaré la taula següent justament. Com a TIC Salut, el tema d'innovació, tenim la website nostra, una part d'innovació, hi ha un mapa a Google on podeu veure a Catalunya quins llocs està fent innovació a Catalunya. Tenim una fitxa de cada projecte que ens comuniquen, si no es comuniquen no hi és, evidentment, i permet tenir una idea bastant clara de quines coses estan marxant a Catalunya i és impressionant. Hi ha més de 200 i pico de projectes d'innovació a Catalunya que estan en marxa amb èxit o amb fracàs, depèn de cada un d'ells, però que estan amb la voluntat d'avançar. I també amb això també em parla el meu company de Sant Pedro d'aquí una estona. Hem posat en marxa una plataforma d'Open Innovation que es diu Clodin TIC Salut, Cloud Innovation TIC Salut, perquè queda molt bé Clodin, queda molt francès. Aleshores, doncs això és una plataforma senzilla però que pot permetre interactuar molt millor entre nosaltres, tant empreses, universitats com centres de recerca universitaris o d'hospitals. Bé, res més, anem a tancar. Jo voldria, de veritat, agrair moltíssim el que estan fent, el que ens diuen, però el que estan fent, perquè és molt important el que estan fent els companys Josep Maria Colomer, Javier Olezola, David Pérez, Òscar Casas i en Pere Enric Fernández. Moltes gràcies i que tinguem molta sort. Gràcies.